Va ser molt difícil. Tot estava malmès. Costava molt. Les afeccions entre tots es havia deteriorat. I això malmet l'ànima. El franquisme a la comarca, com a tants altres llocs, havia deteriorat profundament les persones, els seus sentiments, les seves relacions. L'educació va tornar a les formes més retrògrades i autoritàries, anul·lant tot el que podria ser el desenvolupament de les persones. El català estava perseguit i prohibit a les escoles. Penseu que nosaltres sortíem d'una escola totalment castellana, amb aprenentatges castellans, amb continguts totalment castellanitzats, amb els rius d'Espanya i les muntanyes d'Espanya i de l'estrangero. Però de Catalunya no en sabíem absolutament res. I tampoc sabíem escriure el català. Aleshores, una simple assemblea, un escrit, qualsevol actitud que ara ens sembla del tot normal, en aquell moment es convertia en un perill, en una amenaça pel poder establert i per la gent que el representava. Hi havia descontents. I llavors alguns pares em deien: Lluïsa, per què no muntes una escola? I aquí em vaig engrescar, no? I després aquesta casa estava buida i la vam llogar. La vam llogar i vam adequar dues habitacions de dalt, doncs, per fer escola. I vaig obrir l'escola a Montserrat i ja, doncs, clar, el que jo llegia, doncs, era tot el que m'arribava de l'escola activa, mètodes nous, i que volia fer un trencament amb els mètodes tradicionals. És una escola unitària, és coeducativa, de nens i nenes, cosa que després encara no estava permesa. Vaig tenir denúncies. Els matins els dedicàvem a fer lectura, matemàtiques, estudi del medi. Sortíem molt a passejar, és a dir, que déu-n'hi-do que sortíem a passejar, tot i que me'ls havia d'emportar tots. Però, clar, jo profunditzava en un grup concret allò que anàvem a veure. I sortíem a veure horts, a veure el bosc de Can Maiol, a veure coses del bosc. I a final de curs fèiem una sortida de pares i nens. L'any 66-67, quan obro l'escola, jo crec que algunes coses hem de fer en català, no? I llavors, doncs, introdueixo lectures, no? Lectures de llibres. Clar, jo intentava que els nens coneguessin el català, cosa que llavors, doncs, tot es feia en castellà. Llavors, d'aquest llibre, del Segarra, el poema de Nadal, doncs, mira, apreníem... Les obres de teatre que fem les fem en català, les cançons que cantem totes són en català, els versos que aprenem del trobador català, doncs, d'aquí recitàvem moltes poesies. L'escut de Catalunya, això. És a dir, que el trobador català és el nostre instrument. Jo coneixia aquest en castellà i vaig intentar, si hi havia, i ja hi va haver aquest en català, sent felicitacions en vers. I d'aquí traiem poesies. Mira, veus, aquesta l'havia triada la Rosa Maria. Jo em vaig preocupar de trobar material i trobar poesies en català, no? Durant la dècada dels 60 apareixen a Catalunya petites escoles portades per mestres que havien estat formats en escoles de la República.
Escoles actives, escoles arrelades i compromeses amb el medi. Mestres que mai havien perdut aquest esperit i el volien recuperar. Aquestes escoles treballen en comú i creen un moviment anomenat coordinació escolar. Els principis de l'escola activa s'extenen a escoles de la comarca, inicialment a escoles privades, municipals i cooperatives. L'any 1967, a Barcelona, l'escola de mestres Rosa Sensat torna a organitzar les escoles d'estiu que s'havien interromput durant el franquisme. Les escoles d'estiu es converteixen, en plena dictadura, en un lloc de formació alternativa per als mestres, amb l'esperit de recuperar per a Catalunya l'educació republicana i en un espai on es fa possible, en plena dictadura, l'expressió en llibertat de la cultura i la política del país. Vaig tenir la gran sort que, acabant de fer magisteri, el mes de juny ja tenia plaça a l'escola Salvador Llobet. I la gent de l'escola Salvador Llobet, el juliol, ja anava a l'escola d'estiu. A mitjans dels 60 vaig anar a la primera escola d'estiu. Semblava que estàvem dins una república independent. L'educació, quan és adequada, fa sentir... El que vaig veure era que havíem de treballar per canviar tota una sèrie de mètodes que estaven implantats a l'escola estatal i que es havien d'anar canviant. Apreníem tant de les classes com de l'intercanvi que teníem entre els companys quan ens trobàvem. I aquelles primeres escoles d'estiu que nosaltres vàrem anar, jo no vaig ser de les primeres, jo vaig enganxar l'any 68, però aquelles primeres escoles d'estiu, des del punt de vista del professorat, que tenia una qualitat molt elevada, i des del punt de vista de l'intercanvi dels companys, que ens aportava moltíssim, passant per tota pila de conferenciants que des del món intel·lectual i polític passava per aquell moment a l'escola d'estiu, ens varen donar moltíssima empenta i, sobretot, moltíssima il·lusió per tornar cap a les escoles i fer un treball durant tot l'any. I anava amb ganes d'aprendre moltes coses que per mi eren anys llum, que no havia sentit, que havia viscut un altre tipus d'escola. I quan sentia la Marta Mata, doncs, bueno, el cor se'm feia... Se m'eixamplava i pensava, mare meva, quantes coses que hem d'aprendre els mestres i quantes coses hem de fer per fer una escola de qualitat. Jo diria, no sé si era el 68 o el 69, a l'escola d'estiu de Rosa Sensat, que un bon dia una persona que treballava a Rosa Sensat, que es deia Biel Dalmau i que ara ja no hi és, va sortir amb un megàfon i anava cridant: els mestres que sou de les comarques, farem una trobada en un bosc. I sí, sí, vam dir d'anar-hi. I quan vam arribar allà vam veure tanta gent i llavors cadascuna va dient de la seva comarca, d'on era. I bé, va resultar que del Vallès Oriental eren moltes, almenys més de les que jo fins i tot coneixia. Ens vam trobar i vam dir, bueno, ara què farem? I, de nou, i la feina. El Biel Dalmau ens va dir, pensem que estaria molt bé sobre la pedagogia. A veure si les escoles d'estiu, amb una mesura més petita, es poguessin descentralitzar i cada comarca que pogués fer la seva escola d'estiu, a la seva mida. Pensaves, això, Granollers, com ho podran fer? Però sí, sí, era un interrogant i un coquet que ens va quedar dintre. Vam anar parlant i el que va ser fonamental va ser el suport que sempre vam tenir de Rosa Sensat. El grup, hi ha dues opinions. Nosaltres, el grup de comarca, hauríem de treballar cap a una vessant sindical o hauríem de treballar cap a una vessant pedagògica. Després de debats, discussions, vàrem fer l'opció per la vessant pedagògica i vàrem fer l'opció d'organitzar l'escola d'estiu de 1970. A mesura que ens anàvem trobant, ens anàvem fent també interrogants una altra vegada. I això com ho farem? Com tirarem endavant? I aquí podem demanar ajut, perquè el que ens feia molt patir eren els diners. És clar, tenia un cost una escola d'estiu, però com la pagarem les deutes, no? Com pagarem? Què ens passava, però? Que no teníem local, no estàvem legalitzats perquè en aquell moment más de tres ja no podien estar juntos, on ens trobàvem a casa de cada un i repartits.
Però per l'escola d'estiu necessitàvem alguna cosa més. Aleshores hi va haver els contactes amb el pare Marià Federico, que va ajudar moltíssim, que ens va proporcionar el nou local de l'escola Pia del carrer Girona. D'altra banda, sabíem que hi havia famílies, pares i mares, que portaven criatures en l'escola que llavors era parroquial, que ja era una escola activa. I per tant vam pensar, aquestes persones també ens poden ajudar perquè tenen els mateixos interessos. Vam pensar en una escola diferent, una escola nova, una escola activa, una escola catalana. I el senyor Esteve Sala, que ens va proporcionar la legalització com si fóssim membres de l'associació cultural. Però era fantàstic, perquè era tothom que ajudava, no? No només els que organitzàvem, sinó que les persones, tots els mestres assistents, també s'oferien, no?, per fer coses. I va sortint el Vallès, que els maestros, pues, després de tanto trabajar, aún tienen ganas de continuar trabajando, deia, em sembla, con este calor, algo així. Es varen prioritzar dos aspectes. Una va ser el que en dèiem treball en comú, que era una sessió en què tots els àmbits, des de llars d'infants fins a secundària, ens trobàvem i fèiem un treball de reflexió, que recordo els primers anys, que era sobre el nen que tenim a la nostra escola, i un altre any va ser el rol del professor, que havia canviat respecte al professorat de l'escola tradicional. I, sobretot, intentar mantenir una xarxa d'escoles que tinguéssim facilitat de trobada, per una banda. I, per l'altra banda, els continguts corresponents que havien d'estudiar els nostres alumnes referents a la comarca, que com que nosaltres no els coneixíem, van haver de començar els a estudiar. Llavors es van començar per l'estudi del riu, vam haver d'anar a fer tot el Montseny gràcies al senyor Salvador Llobet, que ens venia a fer les classes de geografia. Nosaltres ni sabíem quines eren les plantes de la comarca, per exemple, o no sabíem la geografia en detall de la comarca. Nosaltres havíem anat d'excursió, però això, a saber la geografia, doncs no en sabíem. I llavors, a partir d'aquest tipus d'inquietuds i de ganes, doncs llavors vam anar elaborant uns esborranys de programa que, evidentment, es van anar variant fins al final, no? El català parlat no era problema, el problema era el català escrit, que vam haver de començar de zero els mestres que havien fet tot l'aprenentatge en castellà. Què es passava a l'escola d'estiu? Doncs que vàrem tenir un professor que el teníem a l'escola d'estiu, l'escola d'hivern, dissabtes i diumenges, que estava a la nostra disposició, que era en Salvador Casanovas. Llavors, ell ens donava les classes de català a les hores i els dies que ens fos necessari. Un altre món que em va obrir l'escola d'estiu és precisament el compromís social. Va ser a partir d'aquí que em vaig anar ficant en un grup que es deia Comitè d'Acció d'Ensenyants. Per mi va suposar, entrar en aquest món de l'ensenyament, poder fer un pas vers el món social i un pas vers el món polític. Fins i tot em va tocar a mi anar a l'Assemblea de Catalunya, una de les reunions que es van fer a Sant Andreu, com a representant dels ensenyants, no? Perquè, clar, si n'érem molt conscients de que si no hi havia un canvi polític, la qüestió educativa sempre quedaria molt rebaixada, malmesa. O et fas espectador o et fas actor d'aquest canvi, i aquest grupet, diguem, de Rosa Sensat i, en aquest cas concret, de l'escola d'estiu, molts d'ells havien fet el pas de ser actors d'aquesta transformació. L'any 73 ens van prohibir fer l'escola d'estiu, no ens la van legalitzar. I l'any 75 va arribar la legalització un dia després de que nosaltres haguéssim hagut de començar, que no vam poder. Per tant, dificultats n'hi havia. El règim franquista, però, malgrat trobar-se a les seves acaballes, sovint posa moltes dificultats a les escoles d'estiu, convertides en illes de llibertat d'expressió i d'on surten propostes per un canvi educatiu radical, renovador i de qualitat pel país. L'escola municipal, junt amb altres escoles d'aquí, privades, i també l'escola parroquial, que era l'escola Sant Esteve, varen ser tres o quatre grups d'escoles que van tenir aquella il·lusió
perquè el canvi no fos només de la pròpia escola, del propi centre, sinó que es havia de compartir amb la resta de centres de la zona i de la comarca. L'escola Sant Esteve és la fusió de tres escoles. L'escola d'Escolans, que havia fundat la parròquia, l'escola de Càritas, és a dir, la guarderia de Càritas, i l'escola Joan 23, que era fundada per uns pares que en aquells moments no veien aquí a Granollers cap escola adequada pels seus fills i que alguns pares sabien i coneixien que a Barcelona hi ha un moviment de pares i mestres que estaven fundant escoles que en deien actives. I ells van fundar la seva escola. A mi els pares que em van venir a veure a casa per si volia formar part de l'equip de mestres de l'escola Sant Esteve, em van explicar que el seu objectiu era arribar a aconseguir una escola activa, catalana, progressista, democràtica i laica. L'escola Sant Esteve, els pares hi van treballar moltíssim, però també els mestres. És a dir, va ser una escola on pares i mestres donaven moltes hores a fer els seus plantejaments pedagògics. Jo recordo fins i tot dissabtes i diumenges fer reunions per poder organitzar el curs vinent i poder organitzar les activitats. I des d'un principi tenien molt clar l'objectiu que volien arribar a la llarga, que seria un objectiu llarg d'aconseguir, que no era fàcil, però sí que havien de caminar cap a aconseguir que l'escola a la llarga fos pública per tal que fos gratuïta i que tots els pares que hi creien hi poguessin participar. La Llei General d'Educació del 1970 permet per primera vegada que les llengües vernàcules es puguin ensenyar a les escoles. El Ministeri, però, no hi posa cap facilitat, ni pressupost, ni mestres per poder-la desenvolupar. Òmnium Cultural aprofita aquesta petita apertura i, a vegades, amb el suport dels ajuntaments, forma i finança una bona colla de mestres, que sovint amb el boicot dels mestres funcionaris del règim, fan possible que el català es comenci a ensenyar a les escoles estatals. També als instituts de secundària hi ha un important moviment per canviar l'educació. Sovint aquest canvi passa per la crítica a la pròpia institució escolar i al sistema polític i social establert. Per nosaltres, diguem-ne que la renovació pedagògica, el canvi que s'havia de donar a l'escola, passava per una banda per una crítica a la pròpia escola, tal com havia sigut fins aquell moment. Perquè es veia l'escola com una mena de reproductora del poder. I aquest qüestionament el fèiem, creiem que era molt important fer-lo amb els alumnes. En aquells anys era impensable que, per exemple, hi hagués un conflicte social greu i no es parlés a les classes. I, a més, se li donava moltíssima importància. Hi havia, diria jo, dos eixos. Un era el treball en grup i les assemblees a classe, no? Parlar dels temes. Per l'altra banda, la interdisciplinarietat. Tendíem, per exemple, també a l'autoavaluació dels alumnes, perquè consideràvem que era una manera d'autoreflexió per part de l'alumnat, d'anar treballant en aquesta línia de consciència del món i d'autoconsciència també del propi alumne.
Hi havia gent, com ara jo, doncs, que pertanyíem en aquell moment a un partit independentista, PSAN, Partit Socialista d'Alliberament Nacional, dels Països Catalans, i dins del PSAN, que naturalment teníem una preocupació molt important, que era la preocupació de la llengua, doncs es va formar un grup en col·laboració, era un grup que no era només del PSAN, es deia Comitès d'Acció d'Ensenyants, que va mirar de ser doncs, un grup unitari amb altres partits, que, sobretot socialistes d'aquella època, que treballessin en una línia, diguem-ne, de catalanitat dintre del món de l'ensenyament. Val a dir que a secundària ho teníem complicat, molt complicat. També a la comarca, durant la dècada dels 70, es porta a terme una experiència insòlita i molt innovadora. Un grup d'educadors es fa càrrec del centre de nens tutelats pel Tribunal de Menors a Lliçà de Vall, la colònia agrícola anomenada Les Torres. Aquests nens vivien una vida de servitud, treballant durament al camp i rebent una educació molt pobra. El nou equip d'educadors, tot seguint les tècniques Freinet i els mètodes de l'escola activa, va convertir la colònia en una llar pels nens, regida pels mateixos nens. Nos organizamos en pequeñas cooperativas para trabajar la tierra, para cuidar los animales. Vendíamos los productos y el dinero lo distribuíamos para excursiones, juegos, etc. Algunos, a partir de las cooperativas, aprendimos a contar, a cuidar y a conocer las cosas del campo. Aprendimos a trabajar juntos. Malauradament, després de 4 anys de treball, el Tribunal de Menors dicta l'expulsió de tot l'equip d'educadors i educadores. Cada vegada més, però, la lluita a la comarca per una educació catalana, de qualitat i al servei de tothom, rep el suport de més gent i s'extén per diferents capes socials. Serà possible el canvi definitiu sense un canvi polític, sense la fi de la dictadura i sense la fi del dictador?